Ja és hora de vèncer, d'Enric Vilajoana. Ja és hora de vèncer l'absurda desmemòria, les fingides incerteses i aquella íntima tragèdia que disfressa cada perdó imperdonable. No cal vestir les hores amb supèrflues mancances per desaprendre minut a minut i sense treva que potser ja res no ens pertany. Perquè quan ens torna la raó, proclamem ben fora la platea de la nostra història que som lliures. Sense saber, pobres de nosaltres, que la llibertat la vam perdre. Vés a saber on.